Ferran! Hola, molt bona vesprada, benvinguts a un nou Fem Esport. Avui dimarts anem a centrar la nostra mirada, com ja els vam avisar ahir també, en el món del bàsquet, en tot el que ha ocorregut este cap de setmana en els nostres equips de la comarca de la Safor, en les seues competicions, fent, evidentment, especial mirament a la victòria del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia front al Club Bàsquet Il·licitano, una victòria que consistia en la 11a victòria consecutiva. Ja van 11 seguides i estan buscant directament la 12a, que significaria, a més, repetir el rècord de la 14-15 amb Víctor Rubio en el Units pel Bàsquet Gandia i també, i el més important al cap i a la fi, tindre pràcticament certificat o peu i mig dins d'eixe primer objectiu, que és estar en la fase d'ascens. Així pues, analitzem en Fem Esport tot el que ha ocorregut del bàsquet. Comencem! I comencem, com no podia ser d'una altra forma i com els havíem dit, parlant d'aixa victòria important del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia front al Club Bàsquet Il·licitano per 87-75 en la que és la 11a victòria consecutiva. Un partit en el que les coses com són, no ha sigut el millor partit de la història d'Alejandro Mesa dirigint a l'Units pel Bàsquet Gandia, però cert és que va ser suficient per aconseguir esta, com dèiem, 11a victòria consecutiva i fer-ho davant d'un Club Bàsquet Il·licitano que ha millorat i molt, també és veritat, respecte al de la primera volta, encara que continua en aquesta zona baixa de la taula classificatòria. En quant al partit, doncs bé, una primera meitat més fluixa que la segona, un tercer quart que va ser el que va donar sobretot la clau de l'Units pel Bàsquet Gandia i un últim període, el quart, en el que va tornar a baixar un poc. En el primer quart, 20-16 per als gandians, en el segon 21-19 de nou per al conjunt d'Alejandro Mesa, el tercer període on els gandians ho van donar completament tot i van acabar guanyant 28-15 en el parcial, i l'últim període, com els dèiem, 18-25 per al Club Bàsquet Il·licitano. Un últim període, sincerament, podríem dir quasi mig per oblidar, on es va reduir excessivament el marge en el lluminós respecte al que considerem que hauria d'haver sigut el partit al complet. D'entre els jugadors del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, van destacar sobretot dos en anotació, com són Alejandro Requena i Liam McGirk, els dos amb 13 punts. Però també és de veres que van haver 5 jugadors més que van arribar als dobles dígits, en concret 5 jugadors van fer 10 punts, com són Alejandro Terrades, Javi Soler, Alejandro Vera o Unai Zamora. Estos 5 jugadors també van fer 10 punts cadascun i al final hem de valorar que l'equip al complet va ser el que va aconseguir esta victòria. Com dèiem, 11a victòria consecutiva d'un Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia que arriba a la zona decisiva de la competició amb 14 victòries i tan sols una derrota. Al final del directe que van fer en Telesafor el dissabte, i que per cert poden recuperar en telesafor.com i veure'l quan vostès consideren, parlàvem amb el tècnic, amb Alejandro Mesa. Aquestes eren les seues paraules. Bueno, pues estem ja amb Alejandro Mesa, entrenador del Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, 87-75, una victòria que parecía que podria haver sido bastante más abultada, que finalmente se ha pegado a estos 12 puntos, que aún así es bastante, y una victoria que a lo mejor no ha sido excesivamente vistosa, podríamos decir. No, nada vistosa, la verdad, pero porque casi no nos han dejado jugar al ritmo que queríamos, no el rival, que tiene que hacer su partido, sino el arbitraje. Hoy un partido que ha durado 2 horas sin ningún sentido. Entonces, cuando hemos podido correr, cuando ha habido ritmo en el partido, se ha visto la calidad que tenemos. Cuando no han querido, pues el partido se ha embarrado y, pues bueno, así ha acabado. La gota que culminaba el vaso, perdón, de la situación que estás diciendo, ha sido estos dos últimos tiros libres de Terrades, que nos hemos quedado todos un poquito diciendo, a lo mejor tampoco tiene ya excesivo sentido esto. Bueno, no, si se pone a pitar es falta. Es falta a Terrades, hay que pitarla. O sea, yo creo que para una falta que nos pitan a los interiores, pues vamos a aprovecharla y que, bueno, no la hemos aprovechado porque lo hemos fallado, pero bueno, que vamos a alegrarnos de ello.
la situación, ¿no?, de Requena ha sido una de las más llamativas, ese golpe que se ha llevado en la cabeza y que por quejarse del golpe encima se lleva una técnica. Yo no es tanto algo puntual, yo creo que es todo el partido. Es decir, en el segundo cuarto también nos habíamos ido de 12, 13 puntos y de repente nos pitan creo que 6 faltas en un minuto. En el tercer cuarto volvíamos a coger una buena renta por el ritmo y otra vez se embarra el partido, se pitan cosas un poco sin sentido, no se pitan otras cosas que son claras. Creo que ha sido lo que nos ha cortado un poco para que fuera un partido para la afición también un poco más vistoso, más alegre. Frío al final, ¿no? Es la situación, el clima, el pabellón, hoy también estaba muy frío, los jugadores, la sensación de todo. Es que hoy estábamos un poquito fríos, pero no hay que olvidar que estamos en la undécima victoria consecutiva y que seguimos a tope y que ganando los próximos que nos vienen, que son los rivales más directos, el primer gran objetivo estaría prácticamente conseguido. Sí, a ver, nosotros teníamos un objetivo en enero, que era llegar 14-1 al segundo momento clave de la temporada, que es este mes de febrero con las visitas a Molina y Archena. Lo hemos conseguido, vamos a coger lo positivo de este partido, estudiar lo negativo para no volver a cometer esos errores y nada, afrontarlo de la mejor manera posible esas dos visitas contra rivales de arriba muy, muy duros. ¿Estás muy serio, Alejandro? Siempre soy serio. Pero hoy especialmente serio, no sé si ha habido algo del partido, alguna situación que no te haya o algo. Ya te lo he dicho, el tema del ritmo. Yo creo que cuando nos han dejado jugar al ritmo que queremos, se ha visto un buen baloncesto, un buen equipo. Cuando no, pues hemos tenido bastantes problemas. Así que, pues eso, ha sido todo más, un poco más lento, más colapsado, todo con pocas, las ideas poco claras y se ha notado en la forma de jugar. Así, bueno, vamos a celebrar esta undécima victoria y preparar el partido de la semana que viene contra Molina, que como digo es una de las claves más importantes. El rival que se puede batir sin ningún problema, me refiero que es posible batirle en su campo, evidentemente. Sí, ahí en su campo ya ganó Benidorm y nada, afrontarlo de la mejor manera posible. Le tenemos que tener ganas, que ha sido el único rival que nos ha podido ganar esta temporada, entonces lo prepararemos bien y yo creo que la plantilla estará con ese hambre necesaria para llevarnos la victoria a casa. Pues muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Així pues, darrere d'esta onzena victòria consecutiva, evidentment, està un gran moment de forma del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que, com dèiem, arriba amb 14 victòries i tan sols una derrota a la zona important de la temporada, on es pot jugar pràcticament ja la classificació al 90% a la fase d'ascens. Arriba líder en la taula classificatòria, arriba primer amb 2 victòries per davant del seu rival directe, com és el Sercomosa Molina Bàsquet. 2 victòries front, ahir ho tenen en les seves pantalles, front al seu rival més directe, que és el conjunt de Molina de Segura, per cert, conjunt al que s'enfrontarà este mateix cap de setmana. Com veuen en les seves pantalles, 12-3 en el còmput de les victòries derrotes del Sercomosa Molina Bàsquet i el següent és la Salut Archena amb 11-4, que per cert és el següent rival també a domicili del conjunt gandià. Després ja està l'Ucentum Alacant amb 10-5, UCAM Múrcia amb 9-5, etc. És a dir, ara mateixa per davant els dos propers rivals són el segon i tercer classificat i per cert, dos rivals on, com dèiem, el conjunt d'Alejandro Mesa, d'aconseguir una de les 2 victòries, pràcticament s'asseguraria estar entre els 2 primers de la taula classificatòria, i si damunt aconseguira les 2 victòries, damunt pràcticament estaria com a líder de la taula a final de temporada, llevat de que ocorreguera algun despropòsit en la resta de partits, que esperem, evidentment, que no siga així. Així, pues, este proper dissabte, el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia es prepara per a un partit molt important, on prepararà durant tota la setmana en un plan setmanal dirigit per aconseguir la victòria del proper dissabte. Ahí tenen, per exemple, aquest pla setmanal que ha preparat tant Alejandro Mesa com Àlex Blasco i tot el cos tècnic del Units pel Bàsquet Gandia. Ahir van entrenar, avui també és moment d'entrenar, demà descansaran, dijous i divendres de nou faran entrenaments i també preparació i scouting del Sercomosa Molina Bàsquet per el dissabte fer aquest partit importantíssim front al conjunt murcià. Hem de fer menció que ahir mateixa el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia obria les portes dels autobusos per a viatjar fins a Molina de Segura
però és tan gran l'expectació per a aquest partit que en menys de 24 hores l'afició de l'Units pel Bàsquet Gandia ha penjat el cartellet de sold out, ahí ho tenen, ha penjat el cartellet d'entrades exaurides per a viatjar amb l'equip a Molina de Segura. Per tant, este dissabte, en Molina de Segura, el pavelló del conjunt murcià, segur, pràcticament tindrà més presència gandiana que murciana i segur els ajudarà al conjunt d'Alejandro Mesa. Una autèntica alegria per al partit decisiu. Ara és moment de guanyar. I parlant d'estadístiques, en el cas d'aconseguir la 12a victòria consecutiva, igualarien el rècord històric del Units pel Bàsquet Gandia de victòries consecutives que es va aconseguir en la temporada 2014-2015. L'igualarien guanyant este dissabte i guanyant la setmana que ve, aconseguirien tindre el rècord històric amb 13 victòries. Esperem que així no siga. Anem a conèixer la resta de resultats de la resta d'equips de la comarca. Doncs és moment ara també de parlar de la resta dels equips de la nostra comarca que tenen representació en el món del bàsquet. Ja saben com és el cas d'Oliva, Tavernes o Xeraco, tant en categoria masculina com en femenina. Comencem per els xics en la competició autonòmica en el grup C, on hem tingut una victòria i una derrota. El Club Bàsquet Oliva Carnes Oliva guanyava 77-42 front al sènior Teulada i continua pujant en la taula classificatòria. Ara mateixa són segons en este autonòmic grup C i el gran objectiu, ja ho era la temporada passada sense fortuna, però continua sent-ho este any, és aconseguir l'ascens a Primera Nacional. L'altre dels equips, el Club Bàsquet Tavernes, en este cas no aconseguia vèncer i acabava perdent 84-70, això sí, front al líder del grup C de la categoria autonòmica, l'Albu Bàsquet Azul, el conjunt alacantí que va primer en el grup C d'autonòmica. Per la seva banda, el Club Bàsquet Oliva va en la posició número 11. Ja per la seva banda, en categoria preferent i en busca de pujar també a eixa categoria autonòmica està el Xeraco Bàsquet Club, que este cap de setmana guanyava 63-78 front al Club Bàsquet Picassent i continua intratable amb tan sols una derrota, la que va tindre lloc en el partit front a l'Anna i, per tant, continua líder d'aquest grup preferent i també buscant, com no, eixi ascens. Un ascens que augmentaria la probabilitat d'aconseguir-lo, de guanyar la Copa. Li ho parlàvem, aquest tema, la setmana passada, i ja sabem quins són els enfrontaments per aconseguir guanyar aquesta Copa. El proper 25 de febrer, el Xeraco Bàsquet Club s'enfrontarà en la primera semifinal al Bàsquet Comenius. Serà, recorden, el proper 25 de febrer. Ja el dia 26 es jugarà la final front al campió de l'altra semifinal. I per tant, si el Xeraco Bàsquet Club aconseguirà guanyar esta copa, tindria pràcticament fet l'ascens a categoria autonòmica, perquè el que guanya pot quedar per aconseguir l'ascens entre el primer i el quart. I si no aconseguís guanyar, sol es pugen primer i segon. Per tant, aconseguir guanyar la Copa Preferent és un dels grans objectius del Xeraco Bàsquet Club que dirigeix el nostre company i col·laborador també dels directes del bàsquet, Pau Fuster. Això pel que fa al bàsquet masculí. En el bàsquet femení tenim una gran notícia i és que els tres primers classificats del grup E de Preferent són tres equips de la nostra comarca. En primera posició va el Club Bàsquet Oliva, que guanyava este cap de setmana 52-70 front a l'Ondara, primer classificat del grup E de preferent femenina. El segon classificat és el Tavernes, que este cap de setmana descansava, ja saben que és un dels grans rivals també dels grans equips d'esta competició. I en tercera posició està el Farmàcia 24 Hores del Paseo Units pel Bàsquet Gandia, que este cap de setmana també aconseguia guanyar 39-60 front al Xàbia. Així pues, primer Oliva, segon Tavernes, tercer Gandia, Units pel Bàsquet Gandia, en eixe grup de la preferent, grans resultats dels nostres equips de la comarca. I fins així este Fem Esport dedicat exclusivament per al bàsquet de la nostra zona de cobertura, el bàsquet de la Safor. Ja saben que cada dimarts es portem totes les últimes hores i tota la crònica de l'ocorregut del cap de setmana, així,
a FEM Sport. Demà tornarem amb més esport, com sempre, a este programa on la prioritat és l'objectivitat i saber portar-los també tota la informació esportiva de la nostra zona de cobertura, de la nostra comarca, de les Afores. Una forta abraçada i ens veiem demà.